A Ràdio Tortosa, la punta del diamant. Seguim a la punta del diamant. Avui parlem del col·lectiu Memoc en Bici, que s'ha constituït recentment a Tortosa i format per persones que utilitzen la bicicleta com a mitjà de transport. Aquest dijous, 1 de març, es presenten públicament en un acte al Centre Cívic de Ferreries, però volem conèixer de prop quins són els seus objectius i per això hem convidat un dels seus components, el senyor José Antonio Izuel. Molt bon dia, senyor Izuel. Hola, bon dia. Moltíssimes gràcies per haver acceptat la invitació de Ràdio Tortosa. Expliqui'ns com i quan neix la idea de crear aquest col·lectiu, Memoc en Bici. La veritat és que som un grup de persones que al llarg de l'any passat, en xerrades entre diferents persones, vam decidir a poc que les idees que tots teníem i que anàvem parlant, doncs que podríem donar-les una mica més de cos, no? I que perquè no ens agrupaven intentant fer alguna cosa amb cara i ulls per tal de tirar endavant les idees que tots teníem però que no acabaven de quedar reflexades a un paper, no? a una activitat. De fet, la majoria no ens coneixem virtualment perquè tenim un blog i un correu en Google on la gent va posant les seves aportacions i de fet ens reunim alguns dies, però no tots ens coneixem i esperem que aquest dijous a les 7:30 de la tarda al Centre Cívic de Ferreries doncs ens poguéssim conèixer de veritat tots els que ja anem parlant virtualment i després la gent que hi vulgui venir, que estigui interessada. Quantes persones formeu part actualment d'aquest col·lectiu? Som al voltant d'unes 30 persones, les que s'han anat afegint i a partir d'aquí hem començat. Són una creació realment jove perquè això va cristal·litzar el mes de novembre i a partir d'aquí hem anat fent passets, no? Passet a passet. Sou persones, però, que el que us uneix o el que teniu en comú és que utilitzeu habitualment la bicicleta com a mitjà de transport per anar a la feina, per portar potser els nens a l'escola. Sí, de fet som gent que no tenim cap tipus de vinculació ideològica ni cap tipus de lligam amb cap partit polític ni amb cap ens. I de fet l'única connexió és que aquesta, que emprem la bicicleta per anar a la feina o per fer desplaçaments dins de Tortosa, per anar a comprar o per portar els xiquets a l'escola o el que sigui, no? No tenim cap altra vinculació i som realment ciclistes urbans, tot i que alguns utilitzen també la bicicleta per sortir per carretera o per muntanya, però el centre és una mica el que ens uneix, és veure les mancances que hi ha aquí, que s'han fet coses, però que encara ens queda molt per ressemblar-nos a d'altres ciutats i això ens posa les dents una mica llargues, no? Fa una miqueta d'enveja, és veritat. Sí. Deia que el col·lectiu ara per ara sou una trentena de persones, però m'imagino que a Tortosa hi ha més gent que utilitza la bicicleta i que potser no forma part d'aquest col·lectiu perquè potser no us coneix o per alguna altra motivació, no? De fet, com a ciclistes urbans, com a ciclistes de cap de setmana i que agafen la bicicleta doncs per fer esport o per fer passejades per la Via Verda, segurament són moltíssims més, no? Però que la gent l'agafi per desplaçar-se pel centre de la ciutat o per Tortosa i els pobles de rodalies, estem parlant Jesús, Roquetes, tota aquesta conurbació, no? Nosaltres no volem circumscriure-nos només a Tortosa perquè pensem que hi ha nuclis urbans molt a prop i que precisament és la distància on la bicicleta té molt a dir respecte inclús al transport públic o a l'automòbil particular, no? De fet, comentem sovint que quan travesses el pont o quan vas, veus gent en bicicleta i dius quanta gent n'hi haurà que no gosa agafar-la perquè no té les infraestructures, no sent segura. I de fet una de les dades que a mi em va xocar molt va ser que llegint el baròmetre de la bicicleta, que és un estudi que fa cada any la Direcció General de Trànsit,
sobre els usuaris de la bicicleta, queixes, recomanacions, etc., a tot l'estat i després en algunes ciutats. En concret vaig mirar Saragossa perquè hi soc d'allà i ara em fa molta enveja com està la ciutat de quan jo fa 20 anys me jugava a la pell amb els autobusos i tot. I una de les preguntes era quanta gent havia emprat la bicicleta l'última setmana. I jo vaig pensar que estava equivocat perquè posava 144.000 persones havien utilitzat la bicicleta la setmana anterior a l'enquesta. Saragossa té 800.000 habitants, és un munt de gent. Llavors pensem que molta gent que no hi surt probablement sortiria si es donessin les condicions, és a dir, pares que voldrien sortir amb els xiquets a la Via Verda però no s'atreveixen perquè o bé han d'agafar el cotxe, carregar les bicicletes i anar fins a Jesús o a Camp Redó o coses d'aquest tipus, no? O gent que ja aniria a la feina però no s'ho planteja perquè els cotxes els fan una mica de temor. Per tant, quines creieu que són les mancances a la nostra ciutat, en aquesta zona? Estem parlant de Tortosa, però també podem afegir Roquetes, Jesús, una mica aquesta, com dèiem. Raval de Cris, Sant Llàtzer, exacte. Sí, tot el que... Nosaltres la primera cosa que veiem és el tema de la seguretat, ho hem d'enfocar així. Nosaltres no volem que tothom vagi en bicicleta com a la Xina de Mao, no? Però sí volem que qui surti que es senti segur i que en aquest sentit tot sembla que passa pels carrils bici. Els carrils bici estan molt bé, són la millor de les infraestructures, però això és car. Som conscients i tothom diu que ara no hi ha un clavel. Llavors nosaltres el que proposem primer és pensar, perquè pensar en temps de crisi sobretot és barat, no costa gens i t'estalvia molts diners quan has de fer la inversió perquè t'han arribat calés, no? Llavors el que veiem sobretot és un problema crític, que és el pont de l'Estat, que pensem que el trànsit allí s'ha de regular perquè algun dia hi haurà un problema. I la regulació és senzilla, o sigui, admet moltes variantes, és sentar-se a pensar i raonar, no? Si senyals advertint del pas de bicicletes, si dibuixar una franja roja que sigui l'amplada a partir de la qual els cotxes poden avançar. Nosaltres no diem que els cotxes no ens avancin, tot i que cruzar el pont en bicicleta costa 20 segons, no costa més, no? Però bueno, sabem que els ciclistes encara són vist com una nosa a la carretera o als carrers, no? La gent no se n'adona que tenim tant de dret com a l'usuari del cotxe a utilitzar el carrer, no? El pont de l'Estat seria un dels problemes. Els altres és que per què no fem d'altres modalitats que són barates i que només és parar-se a pensar on i com, no? Per què no es poden utilitzar els carrers de vianants compartides en bicicleta, inclús només fora de l'horari comercial, perquè entenem que fer slalom entre els peatons en un carrer estret pues sí que és una mica incòmode, no? Però potser senyalitzats... Si es pogués senyalitzar, bé, però fins i tot el tema de per què no es pot circular quan les botigues estan tancades i no hi ha gent, a les 8 del matí fins a les 9 del matí o per la tarda quan han tancat les botigues, per exemple. No es permet ara per ara. Clar, ara t'hauries de baixar realment les carrers per vianants. La normativa hauries d'anar a peu amb la bicicleta a la mà. Exacte, hauries de desmuntar, no? O per què no es fan vies pacificades? És dir, què són vies pacificades? Les vies pacificades són carrers unidireccionals d'un sol carril on la velocitat està limitada a 30 per hora i on els ciclistes tenen la recomanació de circular pel centre de la calçada. De fet, és que a Tortosa, a molt més de 30 per hora, tampoc s'hi pot circular, perquè hi ha embussos, perquè els carrers tenen molt de cruïlles i les manzanes són molt curtetes i petites, llavors d'un pas de zebra al següent tampoc el pots posar a 50 per hora. O sigui que entenem que és una mica més promoure el respecte i la sensibilitat entre tots els usuaris de la via, que no passa una cosa extremadament difícil. Els ciclistes han de ser conscients que per a demanar també han de donar. És a dir, tu vas en bicicleta i si vas per la calçada tens la mateixa normativa que un cotxe, no pots saltar-te un semàfor en roig, ni pots travessar un pas de zebra, tot i que jo m'ho penso abans de parar-me i miro a veure si porto algun darrere perquè ja m'han esclafat dues rodes traseres, no? O sigui que
totes aquestes coses són senzilles, no costen diners. El tema de les ordenances municipals, per exemple, on surt la bicicleta? Tu pots lligar una bicicleta a una farola o a un mobiliari urbà, o pots posar una canalera a una vorera, no ho saps. N'hi ha no està ni contemplat, no? Clar, n'hi ha qüestions que només cal que algú se les repensi i que consulti també als usuaris, no? Perquè el problema és que es fan, quan hi ha diners, es fan infraestructures, però sembla que amb bona voluntat per algunes coses es podien haver fet millor si haguessin preguntat a la gent que usa, no? Si veus les corbes que hi ha al carril bici que va de Tortosa a Roquetes, quan arriba al costat dels cinemes de Roquetes, té unes corbes a esquadra que, bueno, pues, probablement hi havia alguna manera de fer-les, no? Però la bicicleta no gira en 90 graus en un metre. No? Coses d'aquest tipus. Volíem també ser un punt de referència per a quan els tècnics de l'Ajuntament o del Consell Comarcal o algú decidís fer alguna cosa que ens pogués consultar com a usuaris, no? Perquè qui se la sap és qui està fent tots els dies la funció, no? Un invernal que estigui enfonsat 8 dits i a més tingui els forats al llarg de la circulació, és un parany per ficar la roda i sortir volant per davant, no? Què costa comprar models que tinguin pues això són coses molt senzilles, però si no estàs en el tema pues no caus, no? Millorar evidentment la seguretat, millorar també la convivència, que també va implícit en el que comentava, no? La convivència entre vianants i vehicles a motor amb la bicicleta, que a vegades sembla que la bicicleta, com vostè deia, sigui com un estorb pels que doncs, utilitzen el vehicle, el cotxe o el camió, perquè doncs, ara l'he d'avançar, no puc, m'imagino el pont de l'Estat, no? Perquè és estretet per fer aquestes maniobres, però el que vostè comentava són 20 segons, podem esperar, no? Si no anem en bicicleta i tant. Vostè comentava ser una mica aquest interlocutor amb les administracions per quan doncs, s'estiguin planificant o plantejant projectes que afectin a la circulació. Heu tingut ja algun tipus de reunió amb representants de l'Ajuntament de Tortosa, de l'Ajuntament de Roquetes o del Consell Comarcal en aquest sentit? Sí, de fet, la primera tomada de contacte, presa de contacte que vam tenir va ser amb la regidora de mobilitat de l'Ajuntament de Tortosa, la senyora Beatriz Viñuela, que ens va rebre molt bé, va escoltar el que nosaltres li plantejàvem i tenim una segona reunió aquest divendres, una mica que esperem que ens digui com està la situació, que hi ha planificat o per on es pot fer alguna cosa i les idees que aporten els tècnics de l'Ajuntament. Hem parlat també amb l'alcalde de Roquetes, amb Paco Gas, perquè el tema de la via verda pensem que tot va plegat, no? Ja no és tan sols circular en bici per Tortosa, sinó que pensem que és un tema que té tirón i que el tema de la bicicleta per a aquestes terres podria ser un ham per enganxar gent que vingui a fer turisme, perquè de fet la via verda té cada vegada més adeptes, però el que trobem que és una mica il·lògic és presumir de la via verda i després que tinguis 4 cruïlles on t'has de baixar de la bici i els cotxes passant a 60 o 70 per hora i no hi ha cap senyalització per als cotxes, només per a la bicicleta. Un stop, t'has de parar i allí te les jugues, no? Que allí passen nens i això s'ha de mirar, això s'ha d'arreglar, no pots presumir. I després la segona cosa és que la via verda sembla que arriba a Tortosa però no hi arriba i quan arriba tampoc et diuen què pots fer ni perquè no s'han fet esforços i de fet se van senyalitzant no tan sols la via verda sinó circuits de bicicleta al voltant de Tortosa, dels Reguers cap a la zona del Montsià. Això està bé que es vagi fent, no? Però un cop que arribes a Tortosa
a veure com es fa la connexió perquè sortir i entrar de la ciutat i arribar als monuments, als punts d'interès, a les botigues de bicicletes, perquè qui va per la Via Verda pot tenir una averia, portar 3 dies baixant des de l'Aragó o on sigui, seria molt senzill que tingués una zona on posés on estan al mapa les botigues de bicicletes, no? O la connexió des de l'estació perquè poguessin agafar directament del tren la Via Verda i sortir, no? Sí, tot això va plegat. Hem parlat també amb la senyora Roser Anguera del Consell Comarcal, que ens va explicar les coses que s'havien fet, que de fet de vegades les desconeixes, no? I ens va explicar també tots els problemes que tenen ells perquè no tenen pressupost de fet destinat per a aquestes coses i que tirar una iniciativa endavant xoca amb la multipropietat de l'espai que la plataforma de via que és d'Adif, els propietaris de 4 parcel·les que són diferents, la Diputació, coses d'aquestes, no? Però bueno, anem fent. Quins avantatges suposa circular en bicicleta? A veure, nosaltres no ens considerem ni millor ni pitjor que qui va a peu o qui va en cotxe, no? No, però per algú que s'ho estigui allò plantejant, tinc la bicicleta aquí, només la trec al cap de setmana i potser valdria la pena, i més ara en aquests temps que tots estalviem, és un transport molt barat. La bicicleta és barat, et posa en forma i et permet arribar als llocs tan ràpid com un transport públic en distàncies entre els 3 i els 5 quilòmetres, no? Potser els 4 quilòmetres, sobretot si tens un carril destinat per entrar en bici. Si el projecte del pont del ferrocarril, que sembla que està prou avançat, però aquí hem de concretar alguna cosa i hem de parlar amb la regidora de mobilitat perquè ens hem enterat que el que nosaltres pensàvem que seria la glòria d'entrar a Tortosa directament fins a l'estació és probable que no sigui així, que hi hagi un plan diferent per desmuntar part del pont de l'Estat. Doncs... De l'Estat no, del tren. Sí, del tren, perdó. Doncs clar, ens permetiria entrar des de Ferreries a la ciutat en un 3 i no res. I de la mateixa manera, perquè aquí tothom porta els xiquets en cotxe i s'han de tornar les famílies per anar a portar-los a l'institut des del Temple o des de Bora Park fins al Bau o a l'Ies de l'Ebre. Però és que si es pogués cruçar en bicicleta per un carril bici que no tingués contacte amb els cotxes, que de fet ja està a Bora Park, fet tota la vora del riu, i travessar el pont, només ens mancaria una rampa que baixés al carrer que surt als instituts perquè els xiquets poguessin anar directament. I jo penso que molts de pares i mares estarien encantats de que els seus fills fossin xalant en bicicleta amb els amics i estalviar-se la feinada de portar-los, recollir-los cada dia, no? Sí, són exemples. Sí, i a més l'orografia també i el clima, no? Tortosa és plana. Jo quan veig fotos de gent a Copenhague que va nevant en la bicicleta diu, pobre gent, jo no sé si ho faria, i mira que m'agrada la bici, no? Però aquí és un goig. Aquí tenim sort en el clima també. Hi ha grans ciutats que no sé si és el cas de Saragossa perquè ho desconec, però per exemple Barcelona o Girona i moltes altres, segurament han implantat i potenciat l'ús de la bicicleta amb el que s'anomena els bicings, no? Tothom ho ha vist si ha anat a Barcelona, aquesta mena de sistema de lloguer de bicicletes que et pots desplaçar de parada en parada per un preu molt, molt econòmic. Creieu que aquesta també seria una bona opció a Tortosa? Això seria una cosa que s'haurien de plantejar els tècnics de l'Ajuntament, perquè entenc, a Saragossa, per exemple, això ho gestiona una empresa estrangera que el que fa és, a canvi de mantenir el sistema de Bici Zaragoza, rep una compensació en disposició de panells, ja ho diré, per anuncis. Per a publicitat. Exacte. Cartells publicitaris. O sigui, l'Ajuntament li atorga tota la concessió de panells publicitaris a canvi de que ells facin el manteniment. Clar, és l'empresa que fa això, no és l'Ajuntament qui es gasta els calés, sinó que això ho contracta amb una altra empresa aliena, i aquesta empresa ha de fer un estudi de veure quanta gent es mouria i si li surt a compte. Perquè, clar, té sentit si tens moltes parades de manera que puguis anar canviant i rotant les bicicletes, no? Però si es mou poca gent
o has de tenir 3 bicicletes en 4 parades, no sé si sortiria a compte en una ciutat d'aquesta grandària, no? Està bé, però això s'ha de fer un estudi per veure si és rentable, rendible. En qualsevol cas, doncs millorar la seguretat i incentivar més l'ús de la bicicleta, no? També des de les institucions per doncs, descongestionar inclús de trànsit als centres de la ciutat també seria una bona opció, no? Sí, companys nostres que són professors d'institut diuen que hi ha estudis també d'obesitat infantil, que és un tema que està començant a preocupar, no? I bueno, inculcar als petits que moure's clar, és que aquí no hi ha cultura de bicicleta, però tu vas a Deltebre i veus fotos de l'Institut de Deltebre amb totes les bicicletes que hi ha a la porta i al·lucines, és que sembla que fos Alemanya o qualsevol país centreeuropeu, no? Per què no es pot fer aquí? O sigui, la gent també s'ha de treure una mica del cap que qui va en bicicletes perquè no li queda més remei o perquè és un matat o perquè és un més rar que un gos a quadres, no? Llavors, qui va en bicicletes perquè ho troba divertit o perquè s'han adonat que arriba igual o més ràpid que en el cotxe, perquè no gasta un caler i perquè li agrada, no? I aquesta és una mica la dinàmica que volem que comenci a fer xup-xup, perquè les institucions es mouen quan veuen que hi ha gent darrere que està dient, ostres, sí, per què no ho feu això? I també es dona pena que Tortosa, tenint les condicions que té, sobretot de pobles, quan dic Tortosa estic parlant de totes les rodalies de Tortosa, que és la distància ideal per moure's en bici, doncs que no perdi aquest tren, no? Que pugui ser una ciutat bici amable, que això sigui un reclam i que tiri de la via verda els francesos. Jo me recordo al costat dels Pirineus, als Pirineus Atlàntics, al voltant de Pou, han fet un parc de bicicletes. Això vol dir que tenen 30-40 quilòmetres de recorreguts a la vora del riu, i si aquí tenim 100, i t'ho presenten com si fos l'octava meravella del món, no? I si és que aquí es podria fer molt més. Coses d'aquestes són les que ens agradaria que tiressin una miqueta endavant. I tot això és el que explicareu en l'acte que teniu previst fer dijous, repetim, a les 7:30 de la tarda al Centre Cívic de Ferreries, no? La presentació en públic de Memoc Tortosa i incentivar una mica a tota la gent que estigui interessada i que ja utilitza la bicicleta i a la gent que doncs s'ho està acabant de valorar, no? Exacte. Nosaltres la primera cosa és conèixer-nos una mica, perquè encara no ens coneixem físicament entre nosaltres, alguns. Després explicar una miqueta quin és el nostre projecte, els nostres objectius, i després veure si enganxem a més gent que digui, ostres, doncs ho podria fer, no? O sigui, la idea és aquesta, no? Presentarem un PowerPoint amb les mancances, els objectius, les idees, les propostes, un torn obert de paraules perquè la gent digui la seva, i també si tenim pensat fer alguna altra acció o alguna altra cosa per als propers mesos, també. Doncs estarem pendents de tot el que teniu entre mans des del col·lectiu Memoc en bici, a qui en donarem compte, i recordeu, les persones interessades en saber més coses sobre aquest col·lectiu, els objectius, els reptes i les inquietuds, aquest dijous 1 de març a les 7:30 del vespre hi ha un acte públic de presentació al Centre Cívic de Ferreries, com ens ha explicat el senyor José Antonio Izuel, que és un dels seus components. Que vagi molt bé, i en tot cas qualsevol projecte i qualsevol activitat que organitzeu, aquí en donarem compte. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres per haver-nos oferit la possibilitat de contar-vos-ho. Molt bon dia. Bon dia. Acompanya'ns cada matí a La Punta del Diamant.